Ja fa temps que amb diverses persones i a diverses xerrades parlàvem de que existeix una possibilitat que és la navegació magnètica i que només necessites un tomàquet cherry per fer-ho, una safata amb aigua com aquesta que tinc aquí i un disco d'un material lleuger que pugui surar. Agafes el tomàquet cherry, el poses aquí al mig, el deixes totalment quiet, acostes un bon imant com aquest que tinc aquí i aleshores observes que el tomàquet s'allunya del camp magnètic i que si tu tens sempre l'imant molt a prop, pots anar travessant la cubeta. Si inverteixo la posició de l'imant, el tomàquet torna enrere. Naturalment he de tenir l'imant molt a prop, perquè ara l'he tocat, perquè faré una frenada magnètica. Perquè recordem que els camps magnètics es debiliten molt ràpidament a mesura que la distància augmenta. Però l'explicació de que els tomàquets són diamagnètics i poden navegar sempre es basa en el fet de que tenen aigua i de que l'aigua és una substància diamagnètica, però això ja ho acabarem d'aclarir. El primer que hem de veure és que ja sabem que hi ha substàncies que són atretes pels camps magnètics, com per exemple el ferro. Si jo poso aquí una femella, qualsevol, i poso l'imant a una certa distància, l'atrau poderosament. Pac! Tant és així que s'arriba a enganxar. Però hi ha altres substàncies que també són magnètiques. Per exemple, un metall menys conegut però també molt important és el níquel, com aquesta esfera que tinc aquí dintre d'aquesta capseta. Si acosto també el meu imant, el níquel ve cap aquí. Les substàncies que són atretes pels camps magnètics les anomenem substàncies ferromagnètiques. Les que no són atretes pels camps magnètics són substàncies diamagnètiques, com l'aigua del tomàquet cherry. Però no totes les substàncies que tenen aigua són diamagnètiques. També n'hi ha que no en tenen gens d'aigua, com per exemple aquest petit pot que tinc aquí, que és ple d'oli d'oliva. El posem aquí al mig, totalment quiet, acostem l'imant i observem que s'allunya. És a dir, que no només l'aigua és diamagnètica, sinó en aquest cas un greix, l'oli, que també ho és molt. En realitat, la major part de les substàncies orgàniques són diamagnètiques. Poso aquí una esfera de fusta de faig, la deixo totalment quieta, acosto el meu imant i també veiem que té tendència a allunyar-se, tot i que en molt menor intensitat que no passa amb el cas de l'oli o del tomàquet cherry. I és que la fusta, la cel·lulosa de la fusta, aquesta fusta és absolutament seca, també és diamagnètica. Fins i tot substàncies molt més orgàniques, com aquest formatget que tinc aquí, les deixem en repòs, acostem l'imant i també comprovem que amb dificultat també s'allunya. És a dir que, en aquest cas, el greix que hi ha en aquest formatget també és diamagnètic. En les meves xerrades també feia sempre la broma de que la carn humana és també diamagnètica. Clar, no puc posar un tros del meu cos aquí sobre. De fet, bueno, em volia tallar un dit, però hauria sigut molt bèstia. I he fet una simulació. He preparat un trosset de Frankfurt, el poso aquí sobre, el deixem en repòs, acostem l'imant i també veiem que s'allunya del camp magnètic. Li costa una mica perquè no és gaire diamagnètic, però sí que ho és. A poc, sempre que l'imant estigui a prop, es va allunyant. Fins i tot materials com l'all o la ceba, que ara no en poso cap d'aquí perquè les úniques que tinc a la cuina són molt grans, també són substàncies diamagnètiques. Acostem l'imant i també veiem que a poc es va allunyant. En realitat, pràcticament tota la natura és diamagnètic. Fixeu-vos, per exemple, un cristall de calç, en aquest cas d'espat d'Islàndia, de calcita, carbonat càlcic. El deixo quiet, acosto el meu imant i l'espat d'Islàndia, el carbonat càlcic, s'allunya del camp magnètic. El quars, amb una composició química radicalment diferent. Posem aquí sobre una punta de quars que podeu trobar a qualsevol tenda de material esotèric, per res, 4 euros. Acostem l'imant i també veiem que s'allunya descaradament. O minerals amb aparença metàl·lica, com aquest que tinc aquí,
En aquest cas, galena, de les mines de Bellmunt del Priorat. Posem al damunt de l'escuma la galena, li costa una mica de surar. Pesa molt, és un mineral molt dens, sulfur de plom. Acostem l'imant. I també observem que, tot i que l'aigua es belluga molt, també té tendència a allunyar-se. Les substàncies diamagnètiques pertanyen a un grup molt més gran, que és el de les substàncies paramagnètiques, a les que quan els hi acostes un imant, tenen tendència a imanar-se en el sentit contrari del camp imanador. Dintre del món dels elements químics hi ha un munt de substàncies interessants. Per exemple, una de les més diamagnètiques de totes és el carboni, en aquest cas en forma de grafit puríssim, que si li acosto l'imant és descaradament diamagnètic i, a més, com que és molt, molt i molt i molt lleuger, té poca inèrcia i fins i tot fa un efecte de frenada magnètica. El grafit, recordem que és el material que s'utilitza per fer les mines dels llapisos. Podríem pensar que un llapis també serà diamagnètic, però, sorpresa, això que veieu aquí és un llapis que tot ell és fet de grafit. Si jo acosto l'imant, per comptes de ser diamagnètic, és ferromagnètic, és atret. Això és així perquè el grafit que s'utilitza per fer les mines dels llapisos es barreja amb d'altres substàncies per donar-li consistència. Dintre del món dels elements químics n'hi ha d'altres que també són molt diamagnètics. Per exemple, aquest que us ensenyo aquí és l'antimoni, un metall dens. En aquest cas, això és antimoni natiu, trobat a la natura directament pur de la col·lecció de minerals. Acosto l'imant i s'allunya també descaradament. O el metall més diamagnètic absolutament de tots, que és el bismut, amb aquests cristalls preciosos, per cert, molt petits i lletjos, comparats amb d'altres. Poso aquí el bismut, acosto l'imant i fuig a tota velocitat. És a dir, és una substància molt diamagnètica. La major part dels metalls ho són, o són paramagnètics. Un cas interessant és, per exemple, l'alumini. Poso aquí aquest petit trosset d'alumini, acosto lentament l'imant. Fixeu-vos com s'allunya. Però ara es produeix un fenomen molt interessant, i és que si tibo, me'l puc emportar una mica. Fins i tot el puc fer girar sense tocar-lo. I aquí ja és perquè hi ha un altre fenomen, i és que l'imant indueix corrents elèctrics dintre de l'alumini, de manera corrents de Foucault, que té un magnetisme induït que en aquest cas ens està enganyant, perquè de fet l'alumini és diamagnètic. Seguint amb les substàncies orgàniques, per exemple el policarbonat, que és un plàstic superresistent que es fa servir per fer, no sé, biberons per nens petits, etc etc, acosto i també comprovo que és diamagnètic. Fent proves per gravar aquest vídeo he tingut algunes sorpreses, eh? Per exemple, el Blu-Tac, que és aquesta substància que utilitzem per enganxar coses a la paret, el poses aquí al damunt i és atret pels camps magnètics. Oh, sorpresa, això sí que no m'ho esperava absolutament gens i no sé quina és la causa de tot plegat. O, per exemple, aquest fòssil que tinc aquí del Cretaci superior, que és fet de roca calcària, crec que com que té impureses de ferro o restes o petits minerals amb quantitats ínfimes, però suficient per convertir-lo en un material que és atret pels camps magnètics. O el vidre verd que veiem en tants recipients, que d'entrada no hauria de ser gens magnètic, com que aquest to verd li dona el ferro, sí que és atret a distàncies encara que molt breus, molt curtes. És a dir, que de substàncies que tenen propietats magnètiques podríem dir que són pràcticament totes, les unes són atretes pels camps magnètics i les altres tenen tendència a allunyar-se d'aquests camps.